Willie de Cool. Va ser una d'aquelles coses increïbles que passen molt de tant en quant. El tipus de persona que tots sabíem que tard o d'hora se li faria un homenatge. En Willie deia que volia ser com la cara oculta de la lluna, que tothom sabem que hi és, però que ningú l'ha vista mai. En Willie deia que volia ser com un quark, que tots sabem que existeixen, però no sabem exactament com són. Sí, en Willie deia, vull ser com un gran forat negre, que diuen que està per allà i és l'hòstia i tot ho atrau. Això és el que s'havia proposat en Willie, ser l'hòstia. Sí. I atraure l'atenció de tothom. Us he fet venir fins aquí. És perquè obriu els ulls. Collons! És perquè us traieu aquestes bosses que us tapen la cara. Quines bosses? Vull dir que no us heu d'amagar. Que no esteu sols. Que no us heu de sentir diferents. Diferents de què? Diferents, digues. Diferents. Els cabrons de la banda Wise ens fan sentir diferents. Vosaltres no som diferents. Som diferents? No. No! No som diferents. No, de cas són ells els diferents. Sí, són ells els diferents. Sí! Nosaltres som els autèntics. Nosaltres som únics. Sí! Què s'han pensat? Ens han perdut el respecte. Sí! Nosaltres també som homes. Encara els haurem d'ensenyar a l'ocellet. Sí! Això mateix. Què? ¿Ok? Mirad, chicos, según Vogue, alguien dijo, evoluciona o muere. Solo así puedes ser cool. Cool. Ya, cool. Ser un tipo templado, ni frío ni caliente. Que llevas el control de tu vida. Eres libre. Y no te atas a nada. Que sabes lo que quieres, no tienes miedo y que estás en la onda. That's cool, right? Cool. Pren l'atenció que prendries si estiguéssim parlant de tu. L'interès que poses quan pretens que el de les notícies et posi al dia. Perquè aquesta és la puta realitat. És la puta realitat. Aquesta història és verídica. Tan verídica com que al morir-nos anirem al cel. No et prenem el pèl. Creu-nos, al igual que et creus l'existència dels forats negres o la pandèmia de la grip A. Perquè aquesta